Els organitzadors del concurs d'arrossos de Festa Major han anunciat que les inscripcions per a aquesta edició s'obriran el proper 20 de maig. Els detalls en quant al procés i el nombre màxim de participants es donaran a conèixer al web de la Penya Regalèssia el proper dimarts 14 de maig. De moment, el que sí s'ha pogut confirmar és que la ubicació del concurs serà la mateixa de l'any passat. La zona del Parc de Can Vernet, que va acollir per primera vegada aquesta activitat el 2023, tornarà a fer-ho enguany. El concurs d'arrossos es celebrarà, com sempre, el darrer dia de Festa Major, diumenge 30 de juny al migdia.